L'Església catalana, la parròquia i el casal van perdre divendres a un dels seus referents, l'activista Jaume Galobart. Teòleg i llicenciat en Medicina, professora del metge que va exercir durant poc temps, treballava a la impremta familiar que va fundar el seu pare. Però si per una cosa va destacar Galobart va ser per la tasca eclesial, ja des de ben jove. Compromès en la vida social i religiosa de Santa Eulàlia, la comarca i Catalunya, la seva activitat ha estat incansable. Hereu d'una rica i sòlida tradició cristiana al poble i ha deixat empremta el seu treball amb la catequesi, les celebracions litúrgiques, l'acompanyament de joves i gent gran o l'impuls de la coral, amb una vinculació estratíssima a la majoria de propostes que sortien de la parròquia. A nivell diocesà, Jaume Galobart era delegat episcopal del catecumenat i d'apostolat seglar del Bisbat de Terrassa, secretari del Consell Pastoral i formava part de la comissió de la fase preparatòria del Sínode de Bisbes. Lligat sempre a la joventut, havia estat conciliari de la JARC, el moviment de joves cristians de comarques i del moviment cristià de joves. També col·laborà en la delegació de joventut de l'Arquebisbat de Barcelona i a Ràdio Estel. Però damunt de tot, des de sempre, Galobart ha estat un dels principals actius del casal parroquial. Director de desenes de muntatges, va ser pedra angular del grup escènic de l'entitat a nivell infantil, juvenil i adult. Darrerament, la pandèmia va obligar a suspendre els assajos de l'obra Una visita inesperada, i sota el seu mestratge s'ha pogut veure textos tan recordats com Joan Salvador Gavina, La rateta, Testimoni de càrrec, Les blanques dents del gos, Siau benvinguts o 12 homes sense pietat. Amb tot, Jaume Galobart era l'ànima dels pastorets, un text del que tenia una coneixença minuciosa, detalladíssima. Precisament el Nadal passat, en una de les seves darreres aparicions públiques, lamentava no haver pogut dur-los a escena per segon any consecutiu a causa de la Covid. Però la faceta de director està directament lligada amb la d'actor. Recordat pel seu paper de Lluquet al muntatge de Folch i Torres, Galobart va assumir la interpretació de Jesús a les representacions de la Passió entre el 1977 i 1979, que es van fer a la Feixa de les Oliveres a la Sagrera amb gran èxit de públic. Més recentment se'l va poder veure a l'obra El visitant, amb motiu dels 75 anys del casal. Aficionat al ciclisme, però sobretot a l'excursionisme, Jaume Galobart va contribuir decisivament a la creació cap al 1991 dels Roteros, un grup de joves acabats de confirmar que compartia dies de vacances a l'estiu en contacte amb la natura i la pregària. Galobart també va ser un dels impulsors de la Colla de Blaus de Festa Major.